Això que tenim aquí són les auques que han fet els alumnes de tercer d'ESO i aquí hi tenim una trio de les que van quedar millor. Els alumnes de quart d'ESO, que fan crèdit variable de plàstica, doncs han fet uns quadres i aquí en podem veure un que té a veure amb Sant Jordi. Per això us ensenyarem aquest. Aquí tenim l'auca més original que han fet unes noies de tercer. A. Els alumnes de segon d'ESO van haver de buscar poemes matemàtics per internet i aquí trobem una mostra. Aquesta, per exemple, són els poemes que van trobar els alumnes de segon C. Els alumnes del primer d'ESO es van posar en grups i van fer unes auques de Sant Jordi, com per exemple aquesta. O sigui, ens expliquen la llegenda. Amb dibuixos, rodolins, frases normals. Aquí tenim uns quants poemes més d'altres alumnes de segon. Aquí hi trobem un fragment de la novel·la Tirant-lo blanc, que parla de l'amor que sent tirant cap a Carmesina. I l'han fet la Tània Mates i l'Anna Jordà de tercer SOC. I a més, la manera que té Tirant de declarar-se Carmesina és molt original perquè li dona un mirall i li diu que la persona que estima és la persona que veu el mirall. I quan mira el mirall s'hi veu ella reflectida i clar, després ja s'entén, com podeu veure aquí. Tots els alumnes de primer quart d'ESO vam haver de realitzar uns poemes en anglès, però aquí hi trobem una mostra d'uns de primer segon. En català aquests poemes es diuen acròstics, que vol dir que amb la inicial de cada vers llegida verticalment formen una paraula, o una frase, en aquest cas dues paraules. Els alumnes de quart d'ESO de l'assignatura de Visual i Plàstica han fet aquests cartells on parlen de Sant Jordi. Els alumnes de quart d'ESO B aquests dies han estat treballant l'escriptor Salvador Espriu, ja que se celebra l'any Espriu, i han fet una auca sobre la seva vida, tant professional com privada. Aquí tenim més mostres de poemes matemàtics que han fet els de primer i segon. I aquí en podem veure més, i per exemple aquest, com he dit abans, fa una acròstica. Acròstica en català. Aquí trobem més auques de Sant Jordi que han fet amb grups els alumnes de primer. Els alumnes de primer d'ESO, a l'assignatura Visual i Plàstica, han fet punts de llibre que tenen relació amb Sant Jordi, la llegenda i això.
Els alumnes de quart C aquests dies han treballat Joaquim Amat Piniella i igual que els de quart B amb Salvador Espriu, doncs n'han fet una auca. El concurs de fotografia matemàtica era un concurs on s'hi podia presentar tot l'institut, el que passa que a l'hora de premiar es dividien en dos cicles, els de primer i segon, que eren el primer cicle, i els de tercer i quart, que eren el segon cicle. I aquí hi trobem uns exemples de fotografies que ha fet la gent relacionades amb el món de les matemàtiques i una frase que descrivís l'imatge. Aquí tenim més exemples d'acròstics en anglès dels poemes de Sant Jordi. Els alumnes de quart A han treballat Bartomeu Rosselló Pòrcel i també n'han fet una auca. Aquí trobem més exemples de la poesia matemàtica. Aquest any a l'institut s'ha organitzat el primer concurs de fotografia naturalista i participava tot l'institut, i aquí tenim uns exemples de les fotos que han fet els alumnes, com per exemple la tulipa catalana, la posta de sol... I fins aquí tota la feina que han fet tots els alumnes de l'institut per aquest Sant Jordi. Bona diada a tothom!